I bé, dins de l'Oi per Oi, en una entrevista més, avui tenim el gust de tindre l'alcaldessa d'Albocàsser, Isabel. Bon dia, què tal, com estàs? Molt bé, encantada d'estar si vais a la plana. La veritat que és un gust que podeu vindre des de llocs més lluny que el Maestrat a donar ressò de tot el que esteu fent i sobretot m'agradaria començar l'entrevista en què em faràs un balanç de com va néixer 2024. Sabem que ha sigut un 2024 dur per a molts de municipis, però que em facis un xicotet balanç, no? Pues el 2024 en Albocàsser, la veritat és que en global no el qualificaria jo com a negatiu. Sí que és veritat que hi ha hagut moltes situacions inesperades per les pluges que, lògicament, no ens han afectat tan negativament com a la zona de València, però sempre també van ser en algun moment torrencials i també han fet que tinguem alguns desperfectes. En immobles de l'Ajuntament hem tingut una caiguda d'una part d'una casa, en alguns camins també, i en la zona esportiva també hem tingut unes incidències, però per lo de més ha sigut un any bastant tranquil allà dalt, sí, ha estat bé. Estem a febrer del 2025 i molts dels pobles comenceu a aprovar pressupostos, però m'agradaria que ens pogués contar aquest any 2025 que tindrem a la localitat i sobretot quines inversions heu ficat o teniu previstes fer este 2025, no? Pues en Albocàsser vaig a fer un xicotet recorregut perquè ens situem. Nosaltres vam entrar en l'any 2019 i allí els impostos estan exactament igual que fa 25 anys. O sigui, no mai s'ha mirat cada X anys, cada 3-4 anys, que seria el seu, mirar les pujades de l'IPC o les baixades que pugui haver i actualitzar els impostos. Perquè, clar, ara no tenim polígon industrial, l'única financiació de l'Ajuntament és els impostos, diríem, del municipi, més el que t'arriba extern. I el que t'arriba extern que no estigui, diríem, vinculat a cap obra. Llavors, clar, això realment te limita molt la teua acció. Si tu no tens una subvenció per fer una obra, pràcticament en fons propis no pots fer res. Entonces, en aquest cas, el que han fet aquest any 2025 ha sigut actualitzar els impostos. Això sempre és una mesura antipopular, perquè la gent no mai vol que li toques el bolsillo, lògicament, però nosaltres els hem intentat explicar sempre que ells sí que volen que la seva nòmina s'actualitzi. Pues això és un poc el mateix, vull dir, al final un ajuntament és com una família gran. Entonces, si ahir no entren diners, no poden eixir. Ni pots fer unes festes decents, ni pots fer activitats culturals decents, ni pots fer inversions decents, ni pots fer manteniment dels locals, ni pots ampliar la plantilla perquè tot el món tingui més serveis, que els carrers estiguen nets i tal. Entonces, d'alguna manera, aquest any, nosaltres ara de moment tenim el pressupost del 2024 prorrogat, però aquest any pujarà un 30% els ingressos del poble, perquè és l'única manera de tirar per avant, o sigui, de que pugues evolucionar. Si no, te quedaries ahí estancat i mai en la vida aniries mantenint el personal que tens, aniries mantenint les infraestructures que tens i no podries. I damunt, tinc que dir-ho, vull dir, si els organismes que hi ha per dalt de nosaltres, com és Diputació o com és Generalitat, que tindrien que donar quan més fondos millor, que no estarem vinculats a cap obra, que tu es tingués de lliure disposició perquè cada poble es ficarà, això desapareix, doncs els pobles que no tenim polígon industrial, que no tenim ningú recurs extern, diríem extra, en els impostos no podem sobreviure, i més si estan al mateix nivell que fa 25 anys. Has comentat que sempre els ajuntaments és difícil, no?, el fer el pressupost o el fer una inversió aquí o el fer una inversió allà. Sabem que ja fa temps aquesta notícia del tema del fons de cooperació. A vosaltres com us ha afectat aquesta mesura que diuen, si és veritat, que ho ficaran en remanents o veuran com ho fiquen d'una altra forma, que no se sap encara, però a priori no tenim aquest fons de cooperació. Com vos afecta a vosaltres? Pues realment ens afecta. Mira, el nostre pressupost estos anys era d'aproximadament 1 milió d'euros i ara este any pujarà 1.400.000. Clar, nosaltres això ho teníem previst en aquests diners sense estar condicionats, que en el nostre cas podien arribar fins a 200.000 euros entre el fons de cooperació de Diputació més el fons de cooperació de la Generalitat més el de despoblament que
l'anterior Diputació també duplicava i tal, doncs estem parlant de 200 i pico mil euros. Això, en un pressupost com el nostre, és un 20%. Clar, un 20% que no tens. Entonces, que no tens, i entonces el que tens que fer és el que tens distribuir-ho de la millor manera possible, perquè damunt el personal també te reclamen que les seues nòmines, els seus sous, també tenen que actualitzar-se. Entonces, clar, vull dir, és impossible. Entonces, jo ho dic sempre, vull dir, hi ha països com pot ser, perquè ho he estudiat molt i perquè vaig conèixer un catedràtic d'administració local de la Universitat de Madrid que me va agradar molt el seu discurs i l'estic seguint i estic detrás d'ahir. I és que quan més diners arriben lliures a un poble menudet, més possibilitats té de sobreviure i de fer-se al seu gust. Quan no, perquè si no es depèn sempre de lo que... Perquè el que estàs comentant-me tu de la Diputació, sí, què passa? Que ens arribaran, però com? Perquè potser me donen diners per fer arreglos al camp de futbol i potser a mi no me fa falta. Entonces ja no puc demanar-ho, perquè o què tinc que fer? El que he renovat fa 2 anys, tornar-ho a renovar perquè me donen... Vull dir, aquest és el tema. L'ideal és, quan més diners millor, i sempre lliures de vincular-los a res, perquè cada poble els adapte a... Perquè nosaltres, en aquest cas, per aquest any, una de les inversions més potents que tenim és un carrer molt demandat de fa molts anys, paral·lel al carrer principal, que el carrer principal és carretera. Entonces, clar, quan tu fas algun acte en estiu, sobretot, i bous i tal, doncs allò ho talles. Tens problemes en carreteres, tens problemes en tot. Tens problemes en que, si ve trànsit, ja no tenen un desvio. Moltes vegades, si els bous, l'entrada de bous que fem allí, tipus un entierro de Sant Fermín, dura 10 minuts perquè hi ha un que se pare, que no sé què, doncs no és molt, però entre que obris les barreres i tal, ja hi ha 10 cotxes esperant. Llavors, ara anem a fer un carrer. I això sí que tenim que fer-ho en fondos de la Diputació, en aquest cas en l'Impulsa. Per què? Doncs perquè no tens recursos propis per gastar-te 200.000 euros en fer un carrer. Això és el tema. Abans parlaves de la Dana, que també us ha afectat un poquet al poble. Si tingués que donar una avaluació monetària, de quan estaríem parlant de lo que ha afectat al poble d'Albocàsser? Pues la valoració en si no l'han feta perquè és això que dius, bueno, pues, com no és urgent, ho aniré fent com en els recursos que vaig llegar tenint. Saps? Si al final m'arriben recursos que no estan vinculats a res, doncs els ficaré ahí, perquè si tenim una casa que ha caigut, els veïns s'han queixat perquè ha tingut filtracions i tal. El gimnàs, per exemple, i els vestuaris del camp de la zona esportiva, doncs la gent també els han ficat gratuïts en la porta oberta perquè no pots cobrar, està totes les parets florides, el techo està no caent, però quasi, els vestuaris exactament igual. Entonces, clar, han dit, bueno, pues això la gent us ho reclama que ho reparem, però van dir, bueno, quan puguem. Ara sí que és veritat que en l'anunci que va fer la Generalitat del decret que va publicar van veure el llistat i van veure que el nostre nom està allí. Sincerament, una sorpresa, perquè tu veus la quantitat de... Perquè si és que hi ha un poble afectat per la Dana, dius, bueno, doncs, vale. Però és que la quantitat de pobles afectats en València, jo no sé si és la millor solució, però clar, és el que estem dient, vull dir, com vas a dir no els vull? És impossible. Entonces, sí que és veritat que aquestes 3 coses principals que havia comentat antes, un camí que el tenim molt malament, més el gimnàs i tota la zona esportiva, que també està molt mal, més aquesta casa que ha caigut, que està al costat de l'Ajuntament i està afectant a molts veïns, tot això ho repararem en aquests diners i arribarem a quasi als 200.000. Són 198.950, me pareix. Vull dir que això sí que és veritat que ens donarà aquesta espenteta per fer això. Si no, potser ho haurem tingut que fer un poc aquest any i un poc l'any que ve, anar segons els recursos que haurem tingut. Parlant un poc de l'oposició que teniu allí al poble, com has vist el suport en aquest últim any de l'oposició enfront a tot el que heu fet vosaltres al poble? Doncs mira, allà en Albocàsser són 9 regidors. Les eleccions del 23 van quedar 4 del Partit Popular, 4 del Partit Socialista i un d'independent, però que diríem està arrimat a Compromís. Entonces, tots li vam oferir un pacte. Està clar que les dues parts, perquè ara eren 4-4, tenia un poc el màrec de la paella, que se diu. I al final va arribar a un acord en tots i estem treballant molt bé. La veritat és que és una persona que realment la seva frase de jo vull treballar per el meu poble és tal qual. Per tant, està ahí. Sí que és veritat que anem fent projectes que ell proposa, ell és el regidor de Cultura i Patrimoni i estem ahí en el que ell ens proposa i nosaltres anem fent també.
En el cas del Partit Popular, pues el Partit Popular se va renovar ara en el 2023, perquè el 2019 era la mateixa gent que havia hagut sempre, de la que la gent està ja un poc cansada, perquè ja veien que no acabaven de tindre... Ja estan un poc com apàtics, no? Ja no tenien ganes tampoc de seguir treballant, i al 23 va entrar gent nova. Per això gent nova, el seu eslògan en campanya era treballar pel poble. El que passa és que ara ens estem donant compte, i ens ho recriminem moltes vegades, que quan nosaltres proposem alguna cosa que nosaltres creiem que és bo pel poble, ells se cenyissin a les directrius del seu partit, i si el seu partit ha dit no, això no voteu a favor, doncs pensant ells, perquè potser fora de càmera te diuen que sí que ho veuen bé, però que, com aquell, que tenen ordres de no donar-te el vistiplau. Entonces, clar, realment aquest eslògan de jo vaig a treballar pel meu poble no és el que s'està passant en la realitat, però és la seva manera de treballar i de funcionar, doncs nosaltres no podem, en aquest cas no podem fer res, i com en aquest cas tenim el suport de Compromís o de JPA, que és el Partit del Poble, doncs nosaltres estem treballant molt bé. Per a aquest any 2025, com són les expectatives referent al poble, ja que has dit que ha pogut augmentar aquest 30% de recaptacions o podrà augmentar aquest 30% de recaptacions, com veus les inversions i sobretot venint d'aquesta mancança de pujar els impostos, perquè clar, això al final són menys diners que entren a l'Ajuntament, no? Sí, en aquest cas, nosaltres la nostra idea d'aquest any 2000, perquè nosaltres quan vam entrar el 2019 ràpidament, hi havia en un calaix 450.000 euros pendents de pago, el que han dit, sense fondos, o sigui, els bancs pràcticament a zero, no hi havia liquidez, i aquests anys, és veritat que el 2019 acaba sent l'any un poc situant-te, damunt teníem secretaria, o sigui, teníem una secretaria accidental, que és una funcionària de l'Ajuntament de tota la vida, però és administrativa, no és secretària. Està en funcions, accidental, i després va entrar una xica, va entrar una xica que va dir, tengo muchas ganas i tal, el que és de València, i quan ja està situada, al 2020, diem, el nostre any, ja anem a aplicar les nostres filosofies de política i tal. Ve la pandèmia, o sigui, el 2020, nulo. Ni pots fer les coses bé, ni pots recuperar-te econòmicament, ni res perquè se paralitza tot. Entonces, al 2021, que dius, a veure per a on, pues també, vull dir, està tot paralitzat. I ja podies fer alguna cosa de festes, ja podies fer alguna cosa d'inversió, però no havíem pogut recuperar-nos econòmicament. O sigui, aquesta primera legislatura molt l'han passat, perquè, clar, després comença Ucrània, i Ucrània ens afecta perquè pagues més llum, pagues més gasoil, pagues més de tot. Els gastos, diríem, fijos, no tens ingressos extra, però tens gastos fijos extra. Entonces, clar, estos 4 anys primers, impossible la situació econòmica ficar-la al dia. I de totes les inversions que han pogut fer en ajudes de la Diputació, dels plans que han anat traient la Diputació, que és el que ens ha permès fer alguna inversió, teníem un terreny municipal que estava sense urbanitzar, que quan se va fer la presó pareixia que l'escola havia de ser de 2 línies perquè creixeria molt el poble, i aquell terreny se va comprar, són 16.000 metres quadrats, va fer una escola nova allí de 2 línies, en un institut. Però clar, com no va explotar la bombolla i no ha sigut el que va passar, el que pensàvem, doncs ens hem quedat en l'escola que tenim, que molt han de fer nova, però on estem, en la que tenim. I aquest espai se ens ha quedat lliure. Llavors nosaltres vam invertir tots els 4 primers anys que vam estar en els diners de la Diputació per acabar d'urbanitzar aquest solar i oferir-ho a la Conselleria de Benestar Social perquè ficaren en una residència, perquè l'escola ja tenia el seu lloc. Entonces, de fet, el pla que vam fer convivint a l'anterior botànic, eixim com a cap de comarca, cap de partit judicial, necessària una residència, més un centre de dia, més un crisol, i el crisol és un centre de reinserció sociolaboral de gent que té enfermetats mentals, que tenim un centre allà en el poble de residents de malalts mentals, però això seria per la part, diríem, lúdica. I en aquest cas vam invertir aquests diners. Entonces, ara en aquests moments, el 2023, que va ser el primer any, el 24 hem estat en contacte, igual en Conselleria d'Educació, perquè per fi ens renoven l'escola, que té 60 anys, estem ara en això. El que passa és que també tenim la sort, que ara la mala sort, vull dir, que ha vingut lo de la Dana, i clar, aniran molts diners allí i moltes escoles que ara estan pitjor que la nostra, encara que la nostra tingui 60 anys, però pareix que el que anem a fer aquest any, que és treure a licitar la redacció del projecte, que això no és molta inversió, encara ho faran, i ja seria l'obra al 26, començar l'obra. I per un altre costat, ja tenim el terreny urbanitzat i estem en contacte amb la Conselleria de Benestar Social, que ara, aquest any nou, ja diríem, ens sentarem a la taula,
per oferir-los l'espai perquè hi fiquem una residència. I ens han dit que el convivint se'l carreguen directament com l'edificant, però que sí que se queden en l'essència d'aquest convivint, perquè hi ha algunes coses que sí que les veuen en sentit comú i sí que veuen que el Bocàsser correspon. I més perquè tens un terreny preparat perquè demà se fiquen a treballar. Entonces, ara tenim pendent en els pròxims dies una reunió en Benestar Social per tancar això. Diríem que la seva filosofia en aquest cas és una col·laboració público-privada, però que no és la nostra filosofia, però que al final te dones compte de que el que has de... Vull dir, si te tanques molt en la teva filosofia, no avances tampoc tant. Entonces, si ara estan ells al govern i t'ofereixen això, agarres aquesta carta i d'ací uns anys, si canvia el signe polític, potser això que ara és públic o privat torna a ser públic, com va passar en el Centre de Malalts Mentals, que era un espai municipal, ho va agarrar una empresa privada, la gestió, i quan va arribar el moment en què els números no els eixien, va dir, no lo quiero, se lo doy a la conselleria, i ara és públic. Pues això pot passar el mateix. Però de moment tindràs l'edifici ahí fet, i ja tindràs una residència, que és lo important. Aquests són els dos projectes, com diríem, que anem arrastrant des del 23, 24 i al 25 esperem que ja s'hi consoliden. I després tenim un altre projecte que també ens pareix que és molt, molt, molt potent, que és que nosaltres teníem allà en el poble un terreny de 8.000 metres quadrats que el vam cedir a la Direcció General de la Guàrdia Civil del Ministeri de l'Interior perquè, com ens van fer la presó, el 2009 la van inaugurar, pareixia que al voltant d'aquesta presó tenia que anar un quartel com el de Castelló, perquè si tenim una presó igual com Castelló 1, és del Castelló 2, doncs allí tenen un super-mega quartel que allí tenia que haver també un super-mega quartel. Què passa? Doncs lo de sempre. La presó se fa, però lo del costat no hi ha dinero. Entonces, hem arribat al 2024 i jo he parlat ja diverses vegades en subdelegació, en l'anterior subdelegat, en Soledat, i ara en Anto García. Però els vaig transmetre, a veure, teniu idea de fer el quartel? Perquè, sincerament, nosaltres pensem que el Bocàsser té un quartel, que està molt deteriorat, també té molts anys. Invertiu en renovar això, no vos gasteu els 2, 3, 4, 5, 10 milions que valia fer un de nou, renoveu això, feu 10 viviendes, perquè no vindrà més així la gent, i tornem-nos el solar. Perquè tenim un regidor que té gent coneguda des de carreteres i tal, i ens han oferit una ITV fija, un puesto de TV, perquè estan totes saturades, la d'ací, la de Vila-real, la de Castelló, i tot el món de tota la província se'n va a Cantabella. Entonces vos han dit, si teniu un terreny, anem a proposar-vos això. Entonces hem dit a la Direcció General, tornem-vos el solar, perquè quan el vam cedir, el 2010, hi havia una clàusula que deia que si en 5 anys no se feia el quartel, el poble podia demanar la devolució. I hem parlat en subdelegació i estem ara en aquest tràmit. Per tindre aquests 8.000 metres i dir-li a Sitval, que és l'empresa pública, ahí tens, i munta una ITV fija. En principi són aquests 3 projectes. El carrer que ens desbloquejarà el centre del poble, si aconseguim un acord públic-privat per el tema de la residència, l'escola que liciten el projecte i la ITV, vamos, capitans generals, que diuen. Pues donar-li les gràcies per vindre aquí i explicar-nos un poquet del poble. Farem futures entrevistes per a que indaguem més en tot el que voleu fer i esperem que en aquesta legislatura pugueu tindreu tot acabat. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies. Jo estaré a la vostra disposició quan vulgueu. Moltes gràcies. Vinga.